Quan pararà de ploure a Catalunya? Fa molts dies aquest mes de maig que anem encadenant tandes de ruixats i anem regant el territori aquí i allà de manera més o menys extensa. I per tant, en alguns sectors ja arriben pràcticament a superar els 100 litres per metre quadrat i les conseqüències de tot plegat són aquests tolls, aquests vessals d'aigua i aquests camps inundats de molts sectors del territori, preferentment aquí a l'Empordà. Bé, més resultats d'aquesta pluja, d'aquesta precipitació abundant, d'aquestes últimes jornades és aquí, la Riera de Vallforners. Tots els cursos fluvials han tornat a reviure després, o s'han intensificat aquest cabal després de la pluja abundant d'aquest cap de setmana, i és que aquí en aquests sectors del Vallès Oriental, a Cardedeu, per exemple, ja han superat pràcticament, s'acosten aquests 100 litres per metre quadrat en alguns sectors del Vallès. Bé, però també hem tingut novament aquest desenvolupament de ruixats i tempestes, els que podem veure aquí des de l'Alt Empordà, amb aquest imponent cumulonimbus que ha deixat una tempesta acompanyada de calamarsa en aquest sector de l'Empordà. Anem a analitzar tot plegat, a veure les imatges del satèl·lit, com després d'un matí ben tranquil han tornat a créixer nuvolades de tarda en sectors de muntanya que han arribat alguns d'ells en punts de litoral, com per exemple de la Costa Brava i de les comarques de Tarragona. Tot fruit d'aquesta zona d'inestabilitat que continua afectant el sud-oest europeu i que fa que es mantinguin aquests ruixats i tempesta i ens porti aquest temps contrastat, perquè en molts sectors encara hem tingut un temps ben tranquil i assolellat durant gran part del dia. Doncs bé, aquests ruixats els podem veure en les imatges del radar, com novament en totes les muntanyes del prelitoral s'han format ruixats, han anat viatjant alguns d'ells fins en sectors de la costa, aquí veiem també la tempesta de l'Alt Empordà, i novament a les comarques de Girona és on hem tingut una mica activitat tempestuosa una mica més destacable, i que destaca aquests 27 litres per metre quadrat a Navata, han caigut en molt poca estona i acompanyades de calamarsa, o també als sectors del Vendrell, també aquests ruixats han deixat 17 litres per metre quadrat en molt poqueta estona i també acompanyades de calamarsa. Doncs tot això continuarà, però veiem aquestes conseqüències des de Roses, aquí amb aquest espectacular cumulonimbus, la base del cumulonimbus, com va avançant. Aquí podem veure la cortina de precipitació molt ben delimitada i amb aquesta negror característica d'aquest grop típicament empordanès, i també podem veure des de Sant Quintí de Mediona les calamarsades, en aquest cas les del litoral i prelitoral de Tarragona, calamarses de mida de cigró. També podem veure que s'han repetit a Besalú, aquí amb una mica de més d'extensió, o també el ruixat intens que deien des del Vendrell, que ha convertit pràcticament tots els carrers en veritables rieres. Per tant, precaució sempre en moments de ruixat, que les zones inundables acaben plenes d'aigua i poden provocar alguns problemes fins que no acaba marxant tota aquesta aigua. Doncs bé, anem a mirar, perquè en el mapa isobàric podrem veure com aquesta situació es manté. Ja fa molts dies que anem tinguent aquesta situació de baixes pressions relatives que afavoreixen el creixement de ruixats, i de cara als propers dies es mantindrem aquestes zones d'inestabilitat amb ruixats, insistim, preferentment a l'interior del territori, no tant a la línia costanera, i de cara al final de la setmana aquest anticicló sembla que es vol posicionar una mica més a prop nostre, amb una entrada lleugera de vent de nord, i per tant estabilitzant com a mínim durant uns dies, sobretot al cap de setmana, el temps. Podem veure les precipitacions com aniran apareixent, aquests ruixats típics, aquestes taques blaves que apareixen a les tardes a molts punts de la península Ibèrica. Es embolicarà el temps a les Illes Balears, fruit d'una borrasca que anirà marxant cap a Itàlia, però que no ens acabarà d'afectar a Catalunya, i en general, com dèiem, un temps tranquil, el que esperem sobretot de cara a la segona meitat de la setmana. Avisos activats del Servei Meteorològic de Catalunya per aquest dimarts, novament al sud del país, sobretot a les comarques de l'interior de les Terres de l'Ebre, fruit de les tempestes que es formaran als ports de Beseit, i també a les comarques de Girona. Novament, en aquest sector, en totes aquestes comarques, la probabilitat és elevada de superar aquests ruixats de 20 litres en mitja hora, per tant, aquests ruixats intensos. Doncs bé, fet tot aquest repàs, anem a posar-ho tot plegat amb símbols perquè, insistim, els matins seran tranquils, amb domini del sol en general, amb unes temperatures mínimes encara fresques, valors inferiors als 10 graus en molts punts de l'interior, i a partir de la tarda, novament, aquest creixement de nuvolades, preferentment a l'interior del territori, que aquest cop sí poden afectar, pot anar plovent de manera intermitent i irregular a qualsevol punt de l'interior del territori. Insistim, la línia de la costa, tant al matí com a la tarda, tindran un temps molt més tranquil i amb una possibilitat de precipitació molt més baixa que a l'interior. Com dèiem, les tempestes més intenses en sectors de les comarques de Girona, també en punts de l'Ebre, i amb una temperatura que pujarà una miqueta més, amb valors al voltant dels 20 graus o una mica per sobre en alguns sectors. I de cara a l'abans de previsió, com dèiem, mantenim
aquests propers dies aquest temps més sec amb menys possibilitat de precipitació a la costa i cada cop aquests ruixats aniran quedant més restringits en zones de muntanya del Pirineu. Dimecres sí que podríem tenir una mica de precipitació a Ponent, però, com veuen, a cada cop anirà la precipitació, els ruixats i aquestes tempestes aniran quedant reduïdes en sectors del Pirineu. I el més important, sembla que al cap de setmana el sol dominarà a gran part de Catalunya i amb unes temperatures que a poc aniran pujant. I acabem aquest espai del temps amb la lluna. La lluna, aquesta lluna de les flors, aquesta lluna del mes de maig, des de Vilafranca del Penedès. Des de la costa, amb menys núvols, es podrà veure tot aquest espectacle nocturn. I això és tot, des del temps del Nacional.cat. Que tinguin molt bon dimarts.